jo crec que han fet partits pues en moltes coses millors que el d'avui i en altres coses pues, ho han fet avui millor. En qualsevol lloc jo crec que han fet un partit molt, molt seriós en què sobretot la intenció de guanyar-lo bueno, i l'esforç que ha ficat l'equip ha determinat, pues, crec jo, pues, el que tinguem moltes opcions de guanyar-lo. El mallorquinisme ha pogut fer avui una ala que tindrà continuïtat en mirar la classificació. Vicente Moreno ha recordat que l'exigència de la primera divisió és ben diferent a la realitat viscuda per un equip que suma dos ascensos consecutius. A més, el Mallorca pot ampliar distàncies amb la zona de descens. Així ens agradaria a tots mirar la classificació i veure'ns en Champions League. No? Això, ojalà fos així de senzill, però no, això no és la realitat ni és gens fàcil. Que per a un equip com nosaltres, que estem acostumats a guanyar constantment, sobretot aquests últims dos anys, pues no és fàcil acceptar-ho, no dic acostumbrar-se, perquè acostumbrar-se no tenim que fer-ho.